Benvinguts al Friki Online càpsula 211. Ens anem a Norma Editorial i ens anem a Giganta. Giganta, la història d'aquella que recorrió el mundo en busca de libertad, de Devenir i Núria Torres en el dibuix. Molt xulo, molt ben editat, aquests ors que tenim aquí tan bonics, que ens molen molt, aquestes cosetes, i una altra cosa que a mi sempre m'agrada molt i sempre ho dic, que és que porta mapa. Porta mapa, i aleshores mentre anem llegint, sabem si estem aquí, les guardes, les guardes tant per davant com per darrere, porten aquest mapa. Què passa amb els còmics que porten mapa? Que són contes, són històries en plan compte, diguem-ne, perquè a més que normalment es mouen d'un cantó a l'altre. De què va Giganta? Giganta és la història d'una família de pagesos que viuen en el bosc i que tenen 6 fills, nois tots ells, i un dia el pare, passejant pel bosc, es troba un bebè d'una noia. Aquest bebè d'una noia té una característica, que és supergran. Decideixen adoptar-la i a partir d'aquí començarà a créixer la família i a créixer Giganta. De què va aquesta història? Aquesta història és tota una cerca, tal com diu el títol, el subtítol, per dir-ho manera, és una cerca de la llibertat personal, de la llibertat de la dona i de trobar-se a un mateix i decidir per si mateix, la dificultat de poder ser lliure realment. Aquesta història realment és un periple on ell passarà 1000 aventures i on ens farà reflexionar sobre temes de molta actualitat, tal com són les relacions entre parelles, entre trios, entre 1000 coses, el feminisme, el masclisme, moltes coses que les anirem trobant dins d'aquest ambient de conte, de fades, i també surten fades, per dir-ho manera, quasi, però vist des d'una perspectiva completament diferent i amb aquest toc realment feminista, que és molt potent. El dibuix és espectacular, funciona molt bé per aquesta història de conte, està dividit per capítols, cada capítol és una il·lustració, molt xules les il·lustracions que obren els capítols. És un dibuix realment molt bonic, o sigui que funciona molt bé amb aquest concepte també que us dèiem de conte. És un color molt xulo també i un dibuix amable que ens funciona amb aquest personatge, que és un personatge realment amable i que acabarem estimant tots i ens hi sentirem identificats. Molt bé, Giganta, de Norma Editorial, salut a tots i a llegir còmics.